i donar una segona oportunitat a cavalls, ponis i rucs abandonats i maltractats. És l'objectiu del centre que dos ciutadans britànics van crear en 2008 a Rojales, al Baix Segura. Ara, un grup d'artistes de la localitat ha organitzat una exposició solidària per a recaptar fons per a mantenir viu este refugi. La trobada casual amb un cavall malferit i tancat en un estable brut ha acabat convertint-se en un centre de rescat d'animals que allotja ara més de 120 exemplars entre cavalls, ponis i rucs. L'organització rep algunes subvencions públiques, però necessita del voluntariat i les donacions per sobreviure. Puedes ir al sitio web para rellenar un formulario para convertir en voluntario. O puedes hacer una donación. Al centre, els animals reben atenció sanitària, però també la cura i la dedicació que necessiten. El refugi és molt conegut entre els habitants de Rojales. De fet, un grup d'artistes russes residents al municipi ha organitzat una exposició solidària per a recaptar fons. Ahora necesitan ayuda más que nunca, que está creciendo este refugio, que ahora tienen 124 caballos y muy a menudo le traen más. L'Ajuntament ha donat suport a la iniciativa i també a l'activitat de Easy Horse Care. També col·labora l'Ajuntament dándonos una subvenció perquè consideramos que és un bien públic, és una fundació que recoge animals maltratats. La mostra es pot veure fins al dia 9 a la Sala Mengalero de les Cuevas del Rodeo de Rojales. Seguim al Baix Segura.